Hola, molt bones a tots els amics d'escena. Passeu, perquè ara estem a punt de començar la funció de Nelly Blue i ara us ensenyarem coses que normalment no veieu quan veniu com a espectadors, però ara teniu l'oportunitat de veure'ns. Passeu. Mira, aquí està l'Albert, el meu company, que l'ha de suportar cada dia. Bueno, o ell amb mi, tampoc ho sé. Aquí amb uns amics. Hola! Perdó, és que pensava que havia tancat. El fil argumental de Nelly Blue, diguem, és la il·lusió per cantar que tenen dos personatges que es troben en un moment de les seves vides i que com a espectador veus que difícilment arribaran enlloc, però també veus que en el camí s'ho passen molt bé i són feliços, no? Amèrica és Amèrica. El Ximo Llorens és un noi que viu condicionat perquè està cuidant de la seva mare des de molt petit. Això fa que ell visqui una vida paral·lela, d'amagat, que és tot aquell somni que ell té de cantar, tota aquella passió que té per la música. El Rocco Mastroianni podem dir que és un inadaptat social, però en el bon sentit, és a dir, ell viu la seva pròpia realitat. Perquè és un tio que io parlo italiano, io canto, sono cantante di canzone melodica italiana, ni sap parlar italià en realitat, però li és igual, ni és cantant, evidentment, és un tio que va a concursos, als embalats, a les sales de festes, i ell és feliç d'alguna manera així. Estan basats en la realitat, vull dir que de friquis n'hi ha, també, i estan en un límit que jo crec que són friquis, però no tan friquis com perquè la gent no s'identifiqui, perquè la gent hi connecten absolutament a nivell emocional. Us ensenyo on tinc 4 coses. El rincón. Una paradeta, micro, totes aquestes coses que sortiran després, i aquí, ràpidament, canviant-se. La tovallola pel suor, perquè fem un desgast enorme en aquesta funció, i la meva maleta, que és on porto la pinta per pentinar-me, la targeta del Martin Océano, que és un representant que ens truca, i veus aquí el telèfon i tot, en fi. Petits detalls que no s'arriben a veure des de baix, però que existeixen i fan força aquí dalt. I el meu supertraje del concurs, que és un traje d'aquells molt de l'època. És una obra que acaba convertint-se, acaba anant darrere la música, però és una obra de teatre en principi. I la vam ficar als anys 70 perquè la distància et permet de crear un univers suggerent, i musicalment hi havia això, figura com el Nino Bravo, que és una de les grans figures de la història de la música en aquest país. I els altres referents són els que té el personatge meu del Rocco Mastroianni, que aniríem, gairebé ens remuntaríem als anys 50, que és el tubo fa l'americano, fins llavors cançons que tothom coneix, dels clàssics italians. Tubo fa l'americano, americano, americano. Tubo fa l'Amèrica, tubo fa l'Amèrica. Quan vam començar a recollir objectes de l'època i tot això, doncs teníem aquests assecadors i uns altres que són els de la perruqueria que tenien els meus pares en la realitat. Que la barra no és de l'època, la barra aquesta l'hem construïda perquè té 2 bandes i tot de coses i trucos, després es veuran. Les icones aquestes, crec que són les icones més clares del cinema italià del moment, no? I el Marcello Mastroianni. Dua Laca! Sí. Vale, Xavi, doncs una mica de text primer i després fem un tema. Que no cantaba, mamá. No, bueno, pues alguna canción que se coló en el noticiario, yo qué sé. Fem
fem una passada de micros amb ells, amb els temes que canten i repassem una mica la part més textual, ja que canten en un concurs també tenim reverbs i uns quants efectes perquè sigui un pèl d'exagerat. Jo vaig participar en un concurs de karaoke fa molts anys. Tothom té un passat, sí, jo. Allà vaig conèixer un món en el que tota la gent que va habitualment als karaokes és perquè li agrada molt cantar i és l'única possibilitat que té de cantar amb un públic. La idea era una mica reflexionar sobre potser allò no és un èxit en realitat, però qui ho està vivint com una cosa superespecial per la seva vida. Triomfa, que tu pots! Te dic la cançó, Cantaré pel mio amico Chimo. Pregherò per te. Aquí veieu les coses que ens posem ara per començar la funció i ja quasi estem a punt de pujar a l'escenari. Això és una icona de la funció i és un cuerno que el Nino Bravo sempre portava. No era aquest, evidentment, però se li sembla moltíssim. Una altra cosa molt important i són les ulleres del Chimo, que canvia bastant tot, amb aquella fila que fem. M'agrada molt, canta molt bé, és molt divertida, tota l'obra és molt amena, molt divertida, no he parat de riure des del començament fins al final. Per ser actors de teatre canten molt bé, i caracteritzen molt bé la veu italiana i la francesa, molt bé. I la roba de l'època, els trajes que portaven i els pantalons i la roba interior, m'ha fet riure molt. Aquesta emoció que es transmet, que està molt bé, vull dir, dona molta alegria, moltes ganes de cantar.